Hola, si la primavera t'altera la sang, fes-te una transfusió de vi blanc. Ui, un verset. Si t'agrada que trigui a fer-se fosc, tasta una copa d'aquest bancal del bosc. Però qui ha fet aquest guió? Tot ha de rimar o què? Flors, plantes i primavera a cada glob d'aquest vi botànic de primera. Prou, ja no rimo més. Les flors esclaten, els insectes no paren de traginar coses, hi ha canons de pol·len. Si és que la primavera és l'orgia de la natura. Per això val la pena combinar-ho amb un vi botànic. Sabeu què és? El bancal del bosc fa honor al seu nom. És una vinya de garnatxa blanca emboscada. Es troba en un paratge natural de Capçanes, un córner entre la Serra de Llaveria i la de Montalt. I allà creix al mig de la natura, lliure, i això es nota en la seva varietat més emblemàtica, la garnatxa. Què, el tastem? Fixeu-vos que és un vi sense gens de fusta. S'han esforçat a expressar la sinceritat del terrer i de la varietat. Des d'un quilòmetre estant s'olora la fruita blanca com la pera o la poma, les flors, la mel. És un vi prenyat de primavera. A la boca és fresc, expressiu, emocionant. S'hi noten les herbes del camí, té com un pessiguet de fonoll i també un punt de la brisa salina del mar que s'acaba amb aquest regust saladet. Si t'agrada com parlem de vins, posa'ns un like. Esperem els comentaris que ens expliquis amb qui te'l prendries i ens encantaria que et subscrivissis a la nostra pàgina. Bancal del Bosc, del celler Vinyes Domènech, un celler amb una família feta a si mateixa que ara té alguns dels reconeixements més importants del Montsant i del país. I si els voleu visitar, són als afores de Capçanes, en una espècie de dònut vegetal rodejat de natura. I recorda, no diguis mai jo no hi entenc de vi. O t'agrada o no t'agrada. Salut!